front de tempesta amb imatges espectaculars. Divendres passat ens va afectar una línia de tempestes que va escombrar molt ràpidament tot Catalunya. El fenomen, que seria més típic d'èpoques estivals, va anar acompanyat de llamps i trons, calamarsa i forts vents. En algunes zones del municipi fins i tot va patir talls de subministrament elèctric durant uns minuts. La tempesta va deixar imatges espectaculars per la rapidesa en què començava i per la forma dels núvols, anomenat cumulonimbus arcus. Va ser als voltants de 9:15 quan l'estació meteorològica de Ràdio Porreig va registrar ratxes de 65 km/h i una pluja de només 2,3 litres per metre quadrat, però caiguda de forma intensa en pocs minuts i acompanyada de calamar-se. Josep Maria Piques, de Casserres, va poder gravar aquests llamps des de la serradura de Porreig, mirant a Cal Marçal, que us mostrem a velocitat alentida. Us deixem amb algunes imatges més. Com aquesta des de Balaguer.